Web, com anem? Som la Joana, d'aquí, de Can Gelaver. Bueno, estan preparats aquí lo dels animals, com cada matí, i bueno, això ho faig des que m'he quedat en esparo, claro. Eh? Normalment tot això ho fa el meu home, però ara jo hem de fer qualque cosa, també m'he de guanyar el jornal. Tenim aquí gallines de totes les classes, ja ho veu, i aquest, no, aquest dos d'allà me lo van vendre com a mascle i femella. I mira, tots dos són mascles. Se'l van posar en una gàbia i mai s'hi posaven ous. I com no posaren els seus, allà no hi havia cap ou. Que tinc allà i dut a menjar per les cabres. Idò, vinga, anem cap allà. Passa, locos. Vaja. Bueno, avui vull presentar el meu net, el major. Ten quatre, bueno, ten tres i un de camí. Aquest és el major, té 8 anys, nom Diego. I ell és molt pallès. Aquest és pallès perquè de la Pobla i és autèntic, autèntic. De ben petita venia ja a les 7 de matí i vinga, iaia, aixeca't, aixeca't, que hem d'anar a matar hierba, me deia. I agafava el cavi, que el cavi era més gran que ell. M'agrada agafar domàtiques, també donar-li de menjar els animals. He fet una pajilla més per aquí. Aquesta és la cabra loca. I un poc més. I ja està. Bueno, ara si es prohibé, anirem a veure on vos mostraré un niró de patos que tenim aquí, eh, Diego? Sí. Ah, on? Anem cap allà. Quin pat. N'hi ha aquí un pato, un cubán. Oh, és precioso. I quan a vostè? No l'has vist encara. No, no. No, perquè sempre estàs a mare damunt. Sí, perquè si no... no, no... L'altra vegada l'havien sis. Sí. Ven aquí. Ven aquí, ven aquí. No passa res, carinyo. No passa res. N'hi ha 3, 6, 9, 10. 10 pat, 10 ous n'hi ha aquí. Xudaran, perquè la vilana aquesta me té... Pobreta. Au. Quan sortiran aquests ous, Predina? Pues no sé, potser falten 25 dies. És un mes, són 25 dies. Després comencen a picar, surten els patitos i tot banyats, i sa mare les ajuda, i els surten allà i... I qui li dona de llet o...? No, no, llet no prenen. Mengen pienso, picada, d'aquest de... per petits.